Bon dia de nou i als resistents i les resistents d'aquesta jornada, que a aquestes hores sempre són crítiques, doncs us volem agrair que seguiu aquí amb nosaltres en aquesta darrera taula del matí, que volem dedicar a saber quins són els reptes que tenim en l'agenda feminista des dels governs locals. I tenim una taula de luxe, ja ho veieu. En primer lloc tenim aquí a la meva dreta a Antonio Balmón, l'alcalde de Cornellà. Una mica més a la seva dreta tenim a la Lourdes Armengol, la tercera tinent d'alcaldessa de l'Ajuntament de Castelldefels. I aquí, a la meva esquerra, tenim a la Sensi Domínguez, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Sant Boi. Són tres ajuntaments que estan certificats en el segell en moments diversos de la vida del segell i, per tant, de la implantació del que són els reptes que el segell representa per un ajuntament. I, per tant, és interessant que des de tres punts de vista diferents, des de tres municipis de mida diferent, també amb una trajectòria diferent pel que fa a les polítiques d'igualtat, tot i que tots ells són compromesos i compromeses amb aquesta batalla que des de fa tants anys estem portant, doncs a nosaltres ens semblava interessant, i a l'organització especialment, que en parléssim de com aquest segell pot contribuir a portar endavant aquests reptes que tenim com a agenda, què representa d'aportació des del món local per l'Agenda 2030, aquesta famosa agenda a la que tots i totes nosaltres estem contribuint a través o des dels diversos, els 17 objectius que té com a fites. Com es construeix aquesta política, aquestes voluntats, com es construeixen aquestes voluntats polítiques d'apostar per l'agenda a favor de les dones, anem a dir, d'aquesta igualtat d'oportunitats entre dones i homes, i què representa el segell. Això és el que avui volem fer de manera, si m'ho permeteu, distesa. Estem entre gent que està compromesa amb el segell que tenim entre les mans i que, per tant, estem ocupats i ocupades en portar endavant aquesta agenda, cadascú al seu nivell, cadascú amb les seves possibilitats i en la seva organització. Però jo crec que aquest ja en si mateix és una fita important, haver aconseguit que 50 ajuntaments en aquests temps tan complicats estiguem ja certificats i alguns d'ells en fase de renovació d'aquesta certificació. Per tant, què us sembla? Qui vol començar? Vols començar tu mateixa? Sí, cap problema. Endavant, Lourdes. Sí, gràcies. Bon dia a totes. Jo primer de tot volia agrair a Santa Coloma i a l'alcaldessa en concret que ens hagi acollit avui en aquest recinte i aquest local, aquest espai tan emblemàtic. Després volia fer un reconeixement a totes les dones que ens han precedit històricament, que avui han estat representades per l'Anna Mercader, el nostre reconeixement per tota la feina que han vingut fent i que ella ho ha expressat molt bé. I en tercer lloc, un agraïment a la Marta Macías, a tot l'equip del Forgender per aquest acompanyament que ens està fent a l'hora de portar a terme la certificació. Com ella deia, què representa per nosaltres aquest segell? Doncs representa molt perquè d'alguna manera ens porta aquesta transversalitat que nosaltres des de bon principi hem volgut imposar en el nostre propi Ajuntament, perquè pensem que les polítiques de gènere, les polítiques de gènere, el que deia de gènere, han de ser unes polítiques transversals on participin totes les regidories. No ha de ser només la regidoria d'Igualtat que impulsi, sinó que ha de ser un front comú i aquest és el que jo crec que és el valor que té, un dels valors que té aquest certificat 50-50. L'altre, nosaltres estem amb la
la fase aquesta d'on som, estem al certificat de confiança, que m'he apuntat abans a l'hora quan han determinat una mica les fases o els passos, i nosaltres estem aquí, estem en aquesta... Tenim opció, hem tingut opció de tenir-lo, perquè som un municipi que des de fa molt temps apostem per les polítiques de gènere, apostem per veure el nostre municipi en clau de gènere, i per això ens ajudarà moltíssim, ens dona aquesta confiança, ens empeny i ens esperona a seguir treballant, i a més, la mateixa manera que ens esperona també ens fa una alerta en el sentit que tenim d'aquí 2 anys un compromís que hem assolit anteriorment i que evidentment hem de complir. A l'acompanyament, jo destacaria, abans he dit l'acompanyament, i agraeixo a la Marta en aquest sentit, perquè la dificultat en la que ens hem trobat, que abans ho explicava la meva tècnica d'igualtat, l'Isabel Cabré, és la resistència d'algunes àrees, per diferents motius, perquè no acaben de creure-s'ho, perquè tenen molta feina, perquè falta personal, en fi. I ens han donat una sèrie de pautes com ara, això ja ho teniu fet, és donar-li la volta i potser fer molta pedagogia, això hem fet. Estem fent també formació, és a dir que hi ha diferents àrees que ens han rebut amb més ganes o menys. Però totes s'han posat les piles, val a dir-ho, i tothom està ara per ara en condicions de tirar endavant aquests compromisos que hem adquirit. Nosaltres hem fet moltes coses des de fa molt de temps, però sí que coincideixo, abans parlàvem a la taula que depèn del color del polític en qüestió o de les ganes que hi posi, pot desenvolupar-se d'una manera o d'una altra. Nosaltres fins al 2015, que vam constituir un govern a 4 bandes, un govern d'esquerres, doncs la perspectiva de gènere a la nostra ciutat era diferent. No vull dir que fos molt pitjor, però no era igual. Des que vam assumir aquesta responsabilitat s'han fet moltes coses. Jo només voldria destacar 3 aspectes molt importants per a mi i que defineixen una mica les línies d'actuació del nostre municipi. Per una banda, potenciar l'atenció i la informació de les dones, recuperant un centre que teníem compartit amb gent gran. Hem recuperat un centre que és l'Espai Montserrat Roig, en el qual nosaltres identifiquem tots aquests serveis d'atenció a les dones. Estem impulsant-lo moltíssim. Han tingut, com tothom, la desgràcia de la Covid, el qual ens ha marmat moltes de les perspectives que teníem, però ara tornem amb moltes ganes i amb molt impuls a impulsar aquest centre. Aquest centre té una particularitat que jo crec que val la pena que la comenti aquí, que és el servei de primera atenció d'urgència, que és l'ESPAU, únic al Baix Llobregat, i ara no sé si a la resta del territori hi ha un funcionament. Aquest centre és un centre que atén a les dones víctimes de violència de gènere, però també els de violència en àmbit familiar. Aleshores, això s'activa a través de la policia local i dels Mossos d'Esquadra per indicació de la pròpia víctima. Té 24 hores, o menys de 24 hores, la psicòloga de referent té una entrevista amb aquesta persona i es dona també el benentès que aquesta referent, aquesta psicòloga referent, serà la que hi ha després en el CIAT, en el Servei d'Informació i Atenció. Per tant, fem un vincle, seguim el circuit i no permetem que aquella persona caigui en un moment determinat. L'altre factor o l'altre espai en el que treballem moltíssim també és el d'espai urbà, com plantegem l'espai públic. Abans n'hem parlat molt, la moderadora de la taula ha parlat de moltes experiències nostres i unes eren com la Sara Ortiz ha parlat del punt 6 i de la intervenció de l'espai públic. Nosaltres això ho hem fet, ho hem portat a terme des del 2006. Han donat una sèrie de diagnòstics que a través dels pressupostos hem pogut anar vehiculitzant, algunes, com la il·luminació, no totes, evidentment, tenim molta feina encara per fer.
Després hem estat també, com dèieu, també hem desenvolupat ja definitivament el protocol per l'abordatge de les violències en espai d'oci, tant públic com privat. Pensem que la majoria teníem el públic, però nosaltres hem volgut anar més enllà, fer el privat també, perquè el privat considerem que nosaltres ens movem en un municipi amb 5 quilòmetres també de platja, amb moltíssima oferta d'oci nocturn, en el qual és indispensable que hi hagi això. I a part d'això, després havíem parlat també del nomenclàtor, que també hem demanat una consultoria perquè ens faci una mica el diagnòstic d'aquest nomenclàtor, no tan sols per constatar el que ja sabíem que era una evidència, que no hi ha noms de dones als carrers i a les places de la nostra ciutat, sinó una mica també per corroborar com està l'estat d'aquestes plaques. Per últim, en aquest sentit, tinc molt poc, per últim, la part que també us deia que eren 3 pilars, informació a les dones, intervenció en l'espai públic i també educació, coeducació, difusió i formació. Aquesta a través del Pla Educatiu d'Entorn hi participem amb la guia educativa i a més tenim, que també permeto explicar-vos aquí, un concurs de curs contra la violència que s'adjunta amb una sèrie de formacions a la canalla que hi participen, que pot ser canalla de 14 a 18 anys. Sé que no em puc estendre gaire més. Gràcies per escoltar-me i res, fins ara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lourdes. Tot i ser un municipi que fa poquet que està certificat o en camí de certificar-se, doncs ja veieu que tenen una vida intensa al voltant de l'agenda i que hi treballen força. Ara li voldria preguntar a l'Asensi Domínguez de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Ells fan una mica més, que van començar amb el procés de certificació i ho van aconseguir l'any 2019, per tant són gent ja veterana en la tècnica que es fa servir per acreditar totes les fites que el segell reclama, i voldria demanar-li per un ajuntament com Sant Boi de Llobregat, que ha estat un ajuntament pioner durant molts anys i encara ho segueix sent en temes de feminisme, què ha representat l'obtenció de la certificació? En què us ha ajudat a les persones que heu liderat el procés d'implantació de l'agenda més feminista a l'Ajuntament, el fet d'aquest treball transversal que significa el segell amb les diferents àrees? En què us ha ajudat? Jo crec que el primer, se m'escolta? Sí? Sí. Només agrair compartir aquest espai amb vosaltres, felicitat també afegir-me i sumar-me a la felicitació per l'organització de la jornada, sobretot sé que porta molta feina a l'equip tècnic i a les persones que gestionen aquest equipament, així que felicitats per l'organització i encantada d'estar aquí. Per Sant Boi també, com a qualsevol municipi, és una forma també de reconèixer la feina que fem, d'avaluació, perquè és molt important l'avaluació. Jo crec que una de les coses que fa el segell és avaluar, posar-te entre la lletra petita del que fas, dels resultats que tens i poder avaluar els resultats i també de marcar-nos també o fer-nos veure allò que no estem fent o que podríem fer millor o inclús alguna cosa novedosa. Per tant, crec que compleix tot aquest abanic de coses que nosaltres creiem que són imprescindibles. La reconèixer, l'avaluació i també el poder apuntar aquelles línies noves de treball o àrees de millora. Com tu bé dius, nosaltres tenim el reconeixement d'Ajuntament capdavanter, però tot i que ens agrada perquè és un reconeixement important a la feina que fem, també ens empenta a fer-lo encara millor i també ens diu anem en la bona línia, això és el que s'ha de fer. I treballem molt i tenir una empresa externa o una entitat externa que ens avalua també ens dona una altra perspectiva que no des de dintre. Ja ens avaluem, ja nosaltres valorem el que fem i mirem l'impacte que té tant a nivell extern com intern, però tenir una empresa externa que també ens mesura en altres paràmetres o és una visió des de fora també ens ajuda. Per tant, nosaltres ho valorem molt positivament.
Com tu dius, Sant Boi és un ajuntament que portem més de 20 anys fent la lluita per la igualtat i contra l'erradicació de la violència de gènere, i hem estat un ajuntament pioner a l'hora de la implementació del circuit de violència i dels primers consells de la dona. I això requereix de molt, i això ha requerit sempre de molt compromís polític. S'ha dit en moltes taules, però perquè això funcioni, perquè aquesta transversalitat de la que parlem tant funcioni i realment permeabilitzi tota l'organització ha de venir de dalt a baix, o sigui, de caure en cascada i impregnar tota l'organització i a tot l'equip directiu i a l'equip de govern. Sense aquesta aposta política, si no ens ho creiem, si realment no apostem per això, ha d'haver una aposta molt forta. No funciona, perquè queda molt bé, però després ha d'haver-hi aquest convenciment que aquest és el camí i que això ho hem de fer. Nosaltres com responsables públics, a més, tenim la responsabilitat, tenim aquesta capacitat d'incidir, de canviar coses o de crear coses i implementar aquesta mirada en tot allò que fem, en tot allò que creem, la mirada de la igualtat, la mirada de la transversalitat i les polítiques en tot el que fem, no en un àmbit, en tot, perquè treballem, com la gran majoria, en dues línies de treball grans, l'extern com incidint en aquest canvi de pensament, en trencar estereotips de gènere, com pot ser la bretxa digital, la discriminació salarial en l'educació, en el sesgo en la formació, en les carreres. Tota aquesta part, com incidint en les entitats, en la societat en general, per canviar tot aquest pensament, tota aquesta discriminació o trencar amb el patriarcat. Això és una part molt important i això ho fem a través de campanyes diferents. Hem fet des de visibilitzar la cura, campanyes contra la violència en l'esport, en què tenim una molt bona pràctica, que és que en el plec de condicions ja li fiquem una clàusula on s'han de dotar obligatòriament, han de fer formació i dotar-se d'un protocol de prevenció i abordatge de l'assetjament sexual, per exemple. Això és una forma de canviar i d'acabar, per exemple, en aquest cas, amb la violència en l'esport. Com aquest podria posar molts exemples, però el que vull dir és que com responsables públics tenim que dissenyar aquelles polítiques que van cap enfora, cap a la societat, tot allò que podem canviar, i cap endintre, en tot allò, totes les polítiques que portem a terme, però no en una àrea, perquè això ho fa, diguem-ne, a l'àrea de la regidoria de la dona. Però després tot es queda aquí, la regidoria de la dona. No, té que estar, és cultura, esport, comunicació, és a dir, impregnar aquesta mirada que és la feina grossa, que és el que et costa, que tot requereix d'una implicació i un compromís molt fort polític des de dalt a baix. I en aquest cas avui sí que ho treballem molt des de tota la sèrie. S'ha de donar molta formació, ho has dit i tens molta raó, és a dir, para ver hay que saber mirar, i si no tenim aquesta formació, aquesta mirada, si no sabem què estem buscant o no sabem detectar, realment tindrem moltes dificultats per acabar amb la discriminació. Costa, però la formació és important. Nosaltres al juny vam fer tot l'equip de govern, per exemple, que no és el primer que es fa, però fer reciclatge i gent nova, i si no també nous conceptes, nous formes de fer, i hem de renovar, formar. I després vam crear, que jo crec que és una mesura molt interessant i que ens està funcionant molt bé, una de les accions principals que duem a terme en aquesta transversalitat de gènere és la figura de les antenes d'igualtat. La figura de les antenes d'igualtat és una de les accions innovadores més ambicioses del pla local, del pla i del pla intern. Comptem amb una persona formada en igualtat en cadascuna de les àrees de l'Ajuntament i que són les màximes autoritats en igualtat en la seva àrea, per tal d'implementar la transversalitat de gènere en les polítiques i serveis municipals, incorporar el gènere com a variable i tenir present en totes les actuacions del municipi independentment de l'àrea o el contingut
per fer visible i donar resposta a les necessitats diferenciades de dones i homes. Aquesta acció es va iniciar el 2018. Creiem que és un element, i aquí s'ha parlat també de l'Agent per la Igualtat, molt important, perquè no podem estar a tot arreu, sinó que tenim que tenir persones formades, com a mínim una persona formada que sigui capaç d'identificar, d'implementar, de fer propostes o de corregir en totes les àrees de l'Ajuntament. I això és fruit del compromís per la igualtat que suposo que com molts altres municipis tenim des de Sant Boi. Si cal ja m'estendré en alguna de les accions que més portem a terme. Gràcies. Moltes gràcies, Celsi. Molt interessant aquesta idea que ens apuntava de les antenes d'igualtat per poder garantir que les polítiques avancen en una determinada direcció i que hi ha persones formades per poder-les implementar. I ara arriba el torn de l'Ajuntament de Cornellà i li voldria demanar al seu alcalde què ha representat per una ciutat com Cornellà la implantació d'aquest segell, quins reptes ha representat per l'Ajuntament i què penseu que aportarà? Hi haurà més preguntes o aquesta és l'única? Ho dic per la resposta, Són 3:15. Si voleu, podeu fer una intervenció una miqueta llarga i després, si cal fer alguna altra, la fem. Ja està bé. Bé, bona tarda. Mentre escoltava les meves companyes, estava pensant què havia suposat les polítiques d'igualtat a la meva ciutat. I pensava, a més, actualment, després del que ha passat a la pandèmia, que t'ha atomitzat més i fragmentat molt més la teva comunitat, de quina forma pots intervenir, de quina forma pots actuar i probablement pots influir, perquè estem parlant d'un espai concret, que és el tema d'igualtat de gènere, en el qual, abans de començar aquesta trobada aquí, comentava que jo crec que hi ha moltes coses que han avançat, probablement des del punt de vista més jurídic, des de protecció de drets, però en canvi, des de la part cultural, valors, habilitats, estem estancats o hem anat enrere. Això vol dir que estàs davant d'un combat. Vol dir que és de les poques polítiques locals que tenim que són de combat i d'un combat cultural en el qual els teus adversaris, per començar, són el feudalisme digital, els medis de comunicació, les sèries, i podrien continuar. Per tant, és un combat complicat. És un combat des del punt de vista en què tu identifiques racionalment i culturalment que entre dues persones no pot haver cap desigualtat. És impossible. I que una relació emocional entre dues persones determinades per sentiments no poden acabar, com algunes vegades passa, en opulència, en criminalització, en víctima i en assassinat. Això vol dir que el nostre combat no queda tancat en les quatre parets d'un ajuntament. El problema que tenien els ajuntaments, o la virtut, és que estan a prop i poder identificar moltes més coses d'aquestes que passen. Jo aquesta setmana vaig començar parlant d'habitatge i ara acabo més o menys la setmana parlant d'igualtats de gènere. Però per mi és el mateix combat, perquè és el combat contra la desigualtat. És el combat contra una opulència que ve determinada i magnificada des del punt de vista cultural i comunicatiu. I com acabes, i com actues, independentment dels recursos que tinguis. Quan es va començar aquestes polítiques a l'Ajuntament de Cornellà no hi havia cap recurs, cap ni un es destinaven a aquestes polítiques. Però en canvi hi havia aquesta consciència, aquesta forma d'entendre que d'alguna forma tenien que convocar el què i el per què. El que tenien que convocar és molt fàcil. A la gent de la teva ciutat que té ganes de fer coses, que ja ha interioritzat el que es té que fer i que vol aportar i es vol comprometre
i estimular-la i enquadrar-la. I nosaltres vam decidir al final enquadrar-la en el tema del que és el CIR, el Centre d'Informació i Recursos de la Dona. Segon, el que tenim que fer, que és allò que algunes vegades hem pensat que la dona no ha sigut protagonista de la història. I és fals. Nosaltres vam posar en marxa la Universitat d'Estiu de les Dones, amb la complicitat de la Universitat de Barcelona. I hem demostrat que la dona també és protagonista de la història i no protagonista des de la part de darrere o per la porta falsa. És fals. I per tant el que hem volgut aportar és coneixement científic, arguments científics, raonaments sota el pes del que és la història. I després el més complicat ja, que és arribar a aquelles dones que estan allà o a aquelles que estan allà. Aquest és el més complicat a les teves polítiques. Les teves polítiques d'igualtat no són per nosaltres, no són per sentir-nos satisfets. Són perquè tu vols una societat que sigui realment més igualitària i justa. I, per tant, les nostres polítiques, d'alguna forma, han de cobrir les necessitats que detectem i que probablement moltes d'aquestes persones no les detecten, perquè quan les necessiten tu has d'estar allà present. I ho hem fet en un àmbit que és les polítiques de seguretat. I aquí acabaré. Nosaltres tenim un sistema compartit amb els ajuntaments, però impulsat per l'Ajuntament de Cornellà, que és una aplicació de seguretat, que ara no estem pendents de que hi hagi una resolució judicial perquè aquella persona tingui que esperar que el potencial agressor tingui que haver una ordre judicial, sinó en un sistema d'una aplicació ràpidament nosaltres actuem. Malauradament ens va tenir que actuar al municipi de Castelldefels la primera vegada que va passar de forma pràctica això, però es va actuar ràpidament, sense cap ordre judicial. Aquella persona va aplicar, li va donar a l'aplicació i ràpidament ja estava la policia per protegir-la. Per tant, podem fer moltes coses, amb recursos i sense recursos. És evident, i això ho vaig explicar a la campanya electoral, i aquí acabo, que una dona i jo a la 1 de la matinada pels carrers de la meva ciutat no tenim la mateixa percepció de seguretat. I és veritat que nosaltres teníem un pla d'actuació a la ciutat que la pandèmia, evidentment, ha aparcat, només ha aparcat. Però això és així. I és així també perquè hi ha un element que ens fa molt de mal, que és la influència de la comunicació, que és la magnitud de frivolitat també de la informació. I al final ens fa sentir-nos més febles quan realment no són tan febles. I aquest és un combat que nosaltres des del món local també hem d'intentar influir. Complicat. Però jo crec que tot el que he comentat al final es basa en dir, mira, escolti, a la democràcia hem fet molta normativa jurídica, faltava més. Però jo el que no tinc que fer és ni alçar la veu, ni riure de les dones sutilment, que això no està penalitzat, ni agredir. Hi hagi norma o no n'hi hagi norma. I el combat nostre és erradicar aquesta actitud i posició dels homes. Ja està. Molt bé, ja veieu que efectivament, com deia l'alcalde i comentaven també les regidores, en el món local els problemes tenen cara i tenen nom i efectivament les normes que s'aproven en altres instàncies de les administracions, doncs el paper ho aguanta tot. Quan s'han de portar a la pràctica, efectivament, només les administracions que esteu o que estem més a prop de les persones són les que realment hem de solucionar cada dia problemes.
I efectivament això a vegades ens posa en dificultats de poder avançar en aquesta agenda que tenim, que com molt bé sabeu és aquesta agenda externa, la d'oferir serveis que ens toquen, els que no ens toquen també els oferim, els que ens hem de veure com som capaços de finançar i no podem, però que intentem sempre donar serveis, el màxim de serveis a la gent. I després ens toca l'altra feina, que és fer avançar internament això que ara estava explicant i externament també l'alcalde de Cornellà, que són aquests nous reptes que ens presenta el món global en el que vivim i en el que la comunicació, els grans mitjans, aquesta comunicació global a través de les xarxes, per bé i per malament, influeixen sobre l'agenda política. Fa pocs dies comentàvem amb algunes persones també d'aquest món que nosaltres treballem, per exemple, com l'aparició d'una docusèrie, no esmento quina perquè ja sabeu quina és, al voltant d'un personatge mediàtic sobre la violència masclista, una senyora rica, amb possibilitats, doncs aquest fet ha fet que truquessin moltes més dones als telèfons d'emergències per demanar ajuda. Per què? Perquè en poques setmanes han estat capaços de traslladar la idea que no cal que et peguin, no cal que et maltractin físicament només, sinó que un maltracte psicològic a vegades és molt més dur, molt més difícil de detectar i d'actuar que un altre tipus de maltracte. Aquest cas és un cas segurament paradigmàtic que canviarà algunes coses en les maneres de fer que tenim, però com això estan passant coses preocupants. La violència sexual és una, l'assetjament a través de les xarxes és una altra, què passa amb aquesta cosificació de les nenes des de molt petites, aquesta obligació de complir amb uns estereotips determinats contra els que hem estat lluitant durant anys i anys i anys i cada vegada són més presents. No sé qui comentava fa pocs dies també que anant de compres amb una criatura per anar a comprar un banyador per una criatura de 4 o 5 anys ja tenien sostenidors, els biquinis de les nenes. Ja comencem, es comença i seguim amb aquests estereotips. I jo no sé, per acabar i aprofitant per no tancar massa tard, són gairebé les 2, us pregunto, un segell com el que tenim entre les mans ens ajuda a validar, a posar de relleu i a donar-li notorietat a les polítiques que ja venim practicant des de fa molt de temps? Aconseguirem el mateix efecte, per exemple, que quan un segell acredita que una determinada empresa o institució treballa amb un determinat tipus de polítiques verdes o amb un determinat tipus de polítiques de residus? Aconseguirem això amb un segell com el que Forgender-Seal ens ha posat a les mans? Què penseu? Això ha de ser una resposta ràpida, Sí, em sembla que és un dels objectius del propi segell. Jo diria que sí, perquè a part de donar-nos instruments ens validarà. Ho deixaria aquí. De fet, ja existeixen alguns en el camp laboral, per exemple, existeix el distintiu d'empresa no discriminatòria, per tant, al final l'Ajuntament és una institució. Jo crec que en el moment que tinguin que rendir comptes, o tots tinguin que rendir comptes, potser avançarien més i millor, i aquells que no ho fan o no s'ho creuen estarien obligats a fer-ho. Jo crec que el segell sí que pot servir com distintiu de qualitat per reconèixer la feina que fas, com ja he dit, per avaluar i per millorar, però també per obligar, si fos obligatori o si tingués algun valor d'un altre tipus que no sigui la voluntat i el que nos lo creiem, si tingués un altre valor afegit, potser podria ser un pas important per a altres que no ho fan d'aquesta manera. Jo crec que un celler no tenia que ser necessari, però no parlo de polítiques d'igualtat. El que es demostra és el que deia abans, l'absència. I això t'obliga i et força a buscar paràmetres comuns, d'actuacions comunes, d'identificar que els camins que estem fent uns i altres, algú des de fora valida, i per això en aquest sentit ens sembla interessant i important, perquè ens permet, com la trobada d'avui, compartir entre uns i altres quin camí estem fent. Perquè el camí que fem entre tots, com a administracions públiques, com a poder públic, és el de la bona fe.
I no se'ns pressuposa, sinó és veritat, la bona fe, la voluntat d'intentar veure què podem. Per tant, el certificat, el seient, el que em permet és dir, estàs dintre d'aquesta orientació. El que passa és que aquesta orientació hauria que estar incorporada ja al nostre ADN. No tan sols passa en aquest tema, passa molt més. Però aquest ADN, a diferència d'altres, ho he dit al principi i ho torno a reiterar, és un ADN de combat. Podem parlar de transició energètica, digital, de noves activitats econòmiques, però aquesta forma part de les nostres relacions comunitàries. No parla de les nostres relacions personals, emocionals. No pot ser que el Codi Penal en aquest moment no sigui contemplat el que pot ser tota la pressió psicològica, tota la violència psicològica que pot patir una persona. No pot ser. Nosaltres li hem enviat una proposta des de l'Ajuntament de Cornellà, la ministra, i està perduda en el les. Però és que els problemes existen. I és dur veure que una cosa que passa, i que passa moltes vegades, en les nostres normes quotidianes, vas a un sopar i algú de forma sutil, al que diu una dona, no li dona valor, fins i tot la humilla. I la resta moltes vegades miren cap a una altra banda, miren cap a un altre lloc. Això passa. Per tant, el combat continua. I el celler jo crec que incorpora aquest valor al teu combat, a donar-te la coherència i els paràmetres del que estem fent, identifiquem que entre totes estem fent aquest camí i això jo crec que és important. Jo m'agradaria, ja que he sigut molt breu, la meva intervenció, m'agradaria finalitzar dient que una mica recollint les paraules de l'alcalde, que deia que realment sí que ens servirà aquest segell, però no hauria d'existir o no hauria de... perquè ja s'hauria d'estar integrat en l'ADN. Jo poso el cas aquí de les quotes, per exemple. Ens agraden les quotes? No, no ens agraden les quotes, oi? Però les quotes són necessàries fins que aquest ADN que diu l'alcalde Bellmunt acabi impregnant, que esperem que sigui molt aviat. El camí és precisament aquest, és que no tinguem que fer una xerrada ni estar aquí per parlar d'alguna cosa. Podríem estar fent mil coses i no fos necessari. Fins a arribar a aquest camí tenen que fer moltes coses, però la meta hauria de ser de veure'ns tots com iguals, és a dir, que una societat sense discriminacions i menys per raó de gent i menys sense violència, no envers les dones, contra ningú, però sobretot amb les dones. Aquest és el camí i aquest és l'objectiu. El que fem amb el camí, farem el que calgui i el necessari per assolir aquest objectiu. Molt bé, doncs només per acabar que efectivament les administracions públiques i les que estem compromeses amb els temes de la igualtat entre dones i homes en seguir avançant en aquest combat que comentaven les regidores i l'alcalde, doncs pensem, com a mínim així ho hem posat en evidència a l'hora de començar aquest camí de la certificació, que tot el que sigui avançar en una metodologia, avaluar-nos al cap d'un temps, poder-nos comparar amb altres administracions semblants, veure quines són les millors pràctiques o quines són les que no ens han donat cap resultat, que segurament algunes en trobarem, doncs pensem que com en tantes coses que hem començat a fer els ajuntaments, aquest camí seguirà i jo espero que per fer front a aquest combat en aquest tipus de polítiques que encara tenim al davant, doncs no només altres administracions, sinó altres empreses d'aquestes de calat global, les televisions, alguns organismes d'alt nivell, doncs també puguin i vulguin certificar-se d'aquest segell, per tal que puguem avançar en un combat més equitatiu o menys desigual, anem a dir-ho així, i que ens porti a poder gaudir d'un món, com comentàvem ara fa un moment, sense haver-nos de preocupar de que les dones puguin sortir a una hora determinada de casa o anar a un sopar tranquil·lament o dir la seva sense que ningú les desautoritzi o les menystingui, que és una cosa a la que, desgraciadament, ens hem hagut d'enfrontar moltes vegades. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots. Ells són la representació d'aquests 50 ajuntaments que estem en aquest camí i jo també voldria agrair a totes les persones que han fet possible l'organització de la jornada, a Force Gender